Hola, bona tarda. Com estan desarticulada a Barcelona i a Badalona l'estructura logística de Hezbollah per enviar drons kamikaze contra Israel? La Guàrdia Civil i la policia alemanya han detingut quatre persones que encarregaven peces per a aparells no tripulats. Un dels detinguts residia a Sant Antoni de Llafià, on el passat diumenge es va dur a terme el dispositiu antiterrorista. La Guàrdia Civil i la policia alemanya han desarticulat una de les estructures logístiques de drons de l'organització islamista libanesa Hezbollah, que operen a Europa. L'operació es va iniciar en detectar-se la compra de grans quantitats de materials idonis per a la construcció de drons kamikaze. Amb tres detencions a Catalunya, una d'elles a Badalona i una altra a Alemanya, s'ha pogut parar l'enviament de centenars de components essencials per a la construcció de vehicles aeris no tripulats, cosa que ha afectat la capacitat de producció de drons per part de Hezbollah per a ser utilitzat en atacs contra Israel. Recordem que va ser el passat diumenge quan es va iniciar al carrer Mare de Déu de Lorda, Sant Antoni de Llafià, un dispositiu antiterrorista liderat pel Servei d'Informació de la Guàrdia Civil, sota la coordinació de l'Audiència Nacional. La investigació es va iniciar a Espanya quan el cos policial va detectar transaccions sospitoses per part de societats mercantils espanyoles administrades per ciutadans d'origen libanès. I l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha convidat el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, a visitar la ciutat. La finalitat de la invitació, segons li ha traslladat el batlle en una carta, és que conegui la realitat de les ocupacions il·legals de pisos i locals que assenyala afecten els veïns de Badalona. Albiol li ha adreçat la carta a Sánchez després de la seva intervenció aquest dimecres al Congrés dels Diputats, on ha anunciat el paquet de mesures de regeneració democràtica que inclou, entre altres, lluitar contra les fake news. El president del govern ha alertat que, segons els estudis, el 90% dels espanyols es veu exposat a notícies falses de manera recurrent i que a la gran majoria els costa diferenciar-les de les notícies verídiques. En aquest sentit, Sánchez ha posat com a exemple la preocupació per les ocupacions desencadenada per la desinformació. Los bulos y la desinformación, señorías, pues han hecho que el 34% de los ciudadanos tema, el 34% de los ciudadanos tema que alguien ocupa su casa, cuando este problema afecta a menos del 0,06% de las viviendas que hay en nuestro país. En la seva carta, Albiol li ha dit a Sánchez que la realitat a Badalona no concorda amb les seves declaracions. L'alcalde ha destacat que gairebé la meitat de les ocupacions il·legals de l'estat espanyol tenen lloc a Catalunya. Per això, ha assenyalat, s'ha convertit en un problema que afecta la seguretat i la convivència en molts barris i que genera angoixa als veïns. L'alcalde ha considerat que la visita de Pedro Sánchez a Badalona seria una oportunitat perquè conegui de primera mà les dificultats que pateixen els propietaris i veïns de pisos ocupats. I ara els parlem de la campanya Tasta Badalona, que uneix la gastronomia al passat històric de la ciutat. Aquest mes d'agost, les persones que consumeixin en els restaurants adherits tindran dues entrades per poder visitar el Museu de Badalona. Fins a l'agost, també els establiments interessats en participar en aquesta campanya s'hi poden sumar a l'Oficina de Turisme. Ho poden fer enviant un mail a l'Oficina de Turisme. Un cop adherits, rebran tota la cartelleria necessària per instal·lar-la de forma visible a l'establiment. D'aquesta manera, els clients que facin una consumició superior a 65 euros podran descarregar-se a través d'un QR un val. Amb el val i el tiquet del restaurant es podran dirigir al Museu de Badalona, on recolliran les seves entrades. Durant tot el mes d'agost, la campanya promou la restauració de la ciutat i l'antiga Baètolo. D'una banda, doncs, aquesta gastronomia de la nostra ciutat, la restauració de la nostra ciutat, doncs fent una petita ajuda, no? Doncs aquest mes d'agost, doncs perquè es pugui venir més gent, pugui gaudir d'aquesta restauració que tenim a la nostra ciutat, i per altra banda, doncs també potenciar el patrimoni romà que tenim i que ens hem de sentir molt orgullosos. La campanya estarà disponible durant tot el mes d'agost, aprofitant l'època de vacances. Hi haurà un total de 1.500 entrades al Museu de Badalona que es podran fer servir també més enllà del mes d'agost. I més qüestions, ni l'embarcació Pelicà ni el dron que l'Ajuntament va presentar a la tardor netejaran de moment les platges de Badalona.
Segons el govern, problemes exclusius de l'empresa que ha de dur a terme tots els serveis han desembocat en aquesta situació. Ara com ara no hi ha data perquè el contracte es pugui acabar de formalitzar. L'any passat, el pelicà de l'empresa Ona Safe and Clean va entrar en servei a principis d'agost. El govern dels populars va argumentar els 2 mesos de retard per una errada en el procés de contractació del govern anterior. Al setembre, l'Ajuntament va presentar el dron de la mateixa companyia que havia de netejar els plàstics de la platja de Badalona amb una capacitat de fins a 260 litres de residus flotants. L'Ajuntament no ha volgut entrar al detall dels motius de l'absència del servei. Només s'ha dit que no hi ha cap alternativa i que l'únic que es pot fer és esperar que l'empresa solucioni el problema. L'any passat ja vam tenir el contracte de l'embarcació de sòlids flotants i també es van fer uns dies de prova de dron. I aquest any vam optar per lo mateix, amb un sol contracte, com que és neteja d'aigua, doncs vam fer contracte de pelican i contracte de dron. Estem a l'espera doncs, que aquesta empresa ho pugui solucionar. No? Nosaltres també estem fent seguiment del tema i estem en contacte amb aquesta empresa doncs, per mirar que doncs, se solucioni el més aviat possible. Però no està ja a les nostres mans. I la diputada al Congrés pels Socialistes, Lídia Guinart, ha visitat aquest matí la platja de Badalona. La política colomenca s'ha congratulat que el Ministeri de Transició Ecològica, a través de la delegació del govern, hagi condicionat les platges molt malmeses pels darrers temporals. Ha tret ferro el fet que Badalona hagi estat exclosa en la reposició de sorra per part del Ministeri perquè, diu, no va més enllà d'una solució temporal. Ha posat en valor que ara com ara els ciutadans poden gaudir del litoral badaloní amb serveis específics, tot i la manca de sorra. Sobre les solucions estructurals, només s'ha avançat que estan en estudi i que no seran fàcils. En la visita l'ha acompanyat el president del grup municipal del PSC, Fernando Carrera, qui ha dit que el govern local dels populars ha fet tard per posar a punt les platges, en especial la de Gossos. També per la neteja de l'aigua amb l'embarcació Pelicà, que de moment no funcionarà. I ha condicionat les platges, les ha fet més accessibles, ha tret pendents, ha tret també en alguns punts de la platja de Badalona estructures que havien emergit. Doncs segurament el que s'ha mirat doncs, és la millor conveniència o necessitat, en aquest cas, d'unes platges sobre unes altres, tenint en compte que he dit abans que la reposició de sorra tampoc és una solució a llarg ni a mitjà termini. Se'ns va dir fa molt de temps que hi hauria doncs, bueno, una platja de Gossos que ara mateix està amb 4 tanques mal posades, se'ns va dir que hi hauria un servei de pelicà per tal de netejar les platges i ara sabem que aquest servei no arribarà i ara fan el de sempre, no? Que és culpar a d'altres ens de la seva ineptitud. Si això s'hagués licitat a temps i no a correcuita i al final, doncs tindríem aquest servei. I més temes, la Gala Benèfica per la investigació de malalties minoritàries pediàtriques ha entregat més de 15.000 euros a l'Institut d'Investigació de l'Hospital Germans Trias i Pujol. La xifra, que gairebé duplica la recaptació de l'any passat, contribuirà a pal·liar la falta de finançament que pateixen els professionals que es dediquen a la recerca. Les 400 entrades per a la gala celebrada aquest dimecres al Teatre Zorrilla, organitzada pels comerciants de Pau Piferrer, s'han exhaurit un any més. El total aconseguit se suma a la recaptació de les dues curses benèfiques dutes a terme des de principis d'any. El xec entregat a l'IGTP ajudarà a donar impuls a la investigació de malalties minoritàries que afecten nens i adolescents, sobretot en distròfies musculars. Els professionals lamenten que el finançament de què disposen és escàs i agraeixen que aquest tipus de donacions els permeten retenir el talent de treballadors a qui sense pressupost se'ls acabaria el contracte. Tenim poca finançació pública i sobretot ens manca diners per contractar els nostres joves investigadors. Aleshores, aquests diners, que són una mica més lliures, perquè normalment els diners de projectes d'investigació estan aconseguits per investigar, però no per contractar personal. Aleshores, això ens permet contractar el personal que necessitem per fer la recerca o complementar els seus salaris. Amb l'aportació d'enguany, les 9 gales benèfiques celebrades fins ara ja sumen una donació de més de 75.000 euros. Des de l'organització destaquen que, a banda dels diners, aquesta iniciativa també permet donar visibilitat a les malalties minoritàries i a la tasca de l'equip de recerca. Els assistents al Teatre Zorrilla han gaudit de diversos espectacles de ball, música i màgia d'artistes badalonins que han actuat de manera altruista. I el Badiu Jove de Badalona ha tancat la temporada amb una festa 360 pals dedicada als joves de la ciutat. A través de diferents jocs i proves, els participants han après sobre tots els espais d'acompanyament d'aquest servei municipal.
Aquesta ha estat la primera edició d'aquesta iniciativa, que té com a objectiu apropar tot el que ofereix el Badiu Jove a la ciutadania, d'una forma amena i educativa. Les emocions, el col·lectiu LGTBIQ+, la prevenció d'addiccions, la formació, l'ocupació i la mobilitat són les sis àrees d'aquest servei. Els jocs han girat al voltant d'aquests temes, amb activitats com compartir idees, esbrinar paraules o encertar respostes. Una altra part important de la jornada ha estat la bústia de suggeriments. Perquè també ens interessa molt escoltar els joves i sobretot que ens diguin què volen, què necessiten, perquè a vegades els adults donem respostes, però ells són els que realment saben els seus interessos. Els 50 primers participants a les proves han obtingut una activitat nàutica de regal, ja sigui de paddle surf o kayak, per fomentar l'esport al litoral badaloní aquest estiu. Aquesta festa tanca una temporada positiva, amb molts visitants al llarg de l'any. Estem molt contents. A nivell de joventut, sabeu que bueno, els joves estan molt darrere de les xarxes, costa molt que surtin de les xarxes. Nosaltres tenim també potenciat molt les xarxes socials, però sí que és veritat que hem fet un bon treball amb l'equip de joventut i la veritat és que els joves s'impliquen, venen, saben que el Badiu Jove és l'equipament de referència de Badalona, saben que aquí tot interès, tota necessitat que tinguin, o els hi donarem immediatament o els derivarem a algun lloc. I és que l'art també ha tingut un paper destacat en el Badiu Jove 360. Els joves han deixat empremta del que han après pintant en unes caixes situades a la plaça de Josep Vergés i Vallmajor. Ara aquest servei abaixarà persianes durant l'agost per valorar l'any i renovar energies pel curs vinent. Badalona acollirà el festival The Gate, Art, Ciència, Tecnologia i Societat de la Fundació Èpica La Fura dels Baus, un festival que es durà a terme del 9 de setembre al 3 de novembre a la nostra ciutat. La iniciativa tindrà la seu al moll de capitania del port i un espai efímer en les immediacions. Un projecte dissenyat per ser un espai d'exposició, d'experimentació, de formació i de debat tant per la ciutadania com pels professionals dels diferents sectors. Des de la Fundació Èpica La Fura dels Baus afirmen que l'objectiu del festival és repensar el futur creant impacte local, nacional i internacional. En un context de creixent presència de l'anomenada intel·ligència artificial, també consideren crucial portar l'art com a vehicle per generar coneixement. I el documental Los Últimos és un testimoni de la lluita dels pescadors de Mar de Plata per preservar la seva tradició en un context cada vegada més advers. Aquest divendres a les 7 de la tarda es projectarà l'Associació de Veïns del Centre amb la presència del director Martín Virgili i el pescador badaloní Ramon Costa, que aportarà una perspectiva local a aquesta problemàtica. A Badalona, la tradició pesquera també està en crisi, amb un nombre decreixent de pescadors. Són diversos factors els quals amenacen la continuïtat d'aquesta pràctica. Aquest paral·lelisme entre Badalona i Mar de Plata convida a una presentació d'aquesta proposta audiovisual el proper divendres, a càrrec de l'arquitecte argentí i badaloní Eduardo Alessandria. Quan vaig veure el documental i vaig veure que la temàtica que explica moltes coses de la meva ciutat, m'ha impressionat molt. Li he dit, Martín, si podem presentar-lo a Badalona seria un orgull per a mi, no? Com aquest exorcisme badalonista marplatensista, i em va dir que sí, i hem pogut combinar dates. Les tradicionals llanxes grogues de Mar de Plata, emblema de la ciutat, han passat de ser gairebé 200 fa 20 anys, a arribar només 12 en l'actualitat. Aquesta reducció dràstica simbolitza la desaparició de la pesca artesanal i el documental parla d'una solució aparentment sense sortida. No només pel canvi climàtic, sinó també per la depredació i per la forma del capitalisme de fer negoci, no? Són barcos enormes, vaixells bèsties factoria, que fins i tot no respecten lleis ni reglamentacions ni coses d'aquestes, i clar, depreden tot i quan el pescador artesanal surt a la mar ja pràcticament no arriba res. Este lugar con 14.000 cajones de anchoa. Los Últimos és un homenatge a aquesta tradició pesquera i recull els records dels pescadors argentins que afronten la crua realitat d'un patrimoni que es dissol. Aquestes llanxes grogues podrien convertir-se en un record llunyà si no es produeix un canvi significatiu. Ja són 63 anys. I comencem els esports parlant de l'escorta Laura Piera, que renova amb la penya per una temporada fins al 30 de juny de 2025. Per tant, formarà part del projecte a Lliga Femenina Endesa. Aquesta és la sisena renovació d'una jugadora del bloc que va assolir l'ascens la temporada passada.
Pierre té ara 24 anys i va arribar al Joventut al novembre de 2021. És una de les poques supervivents del projecte inicial que havia de lluitar per l'ascens a la màxima categoria ara ja fa dues temporades. Enguany ha estat també una jugadora important per finalment assolir el somiat ascens. En la fase final jugada a Estepona va ser escollida per formar part del millor 5 de la final a 4. Piera és conscient que hauran de treballar de valent per sobreviure a una lliga femenina endesa a la qual ha estat molt difícil arribar. He viscut tots els moments bons i tots els moments dolents i crec que això és el que fa que sigui superespecial i que estigui superorgullosa de com hem aconseguit arribar fins aquí. Ens hem de preparar molt perquè és un pas molt gran, però superil·lusionada. La penya s'assegura en Piera un membre més de l'esquelet que va assolir l'ascens. La catalana se suma a les renovades Alima Dembélé, Inés Santibáñez, Deva Bermejo, Rebeca Cotano i més recentment Elena López. I en futbol, el Badalona ja té definits tots els partits amistosos de pretemporada. La plantilla iniciarà dimecres vinent els entrenaments, però abans, entre dilluns i dimarts, està previst que es duguin a terme les revisions mèdiques. El Badalona debutarà dilluns 29 en el torneig històrics amb dos enfrontaments de 45 minuts contra Sant Andreu i Sants. En cas de no disputar la final, el dia 4 d'agost els escapulats jugarien un partit al camp de l'Espanyol, a la ciutat esportiva Dani Jarque. A partir d'aquí, el dia 7, s'enfrontaran a la Muntanyesa a l'estadi municipal. El 10 d'agost, també a Badalona, contra el Prat. Divendres 16, un altre cop al municipal contra el Mallorca B. I dissabte 17, amistós al camp del Terrassa. Un altre compromís el dia 21 a Badalona contra l'Escala i per finalitzar dos duels que es disputaran a camp contrari, dissabte 24 al camp de l'Europa i una setmana després, el 31, al camp del Granollers. El dia 8 de setembre està previst l'inici del campionat de Lliga. Per altra banda, el club està a punt d'anunciar la renovació per una temporada més del capità Cristian Márquez. I avui els volem parlar d'en Sergi García. Pateix depressió crònica, coneguda com distímia, i des de fa temps fa una sèrie de reptes en forma de caminades per donar visibilitat a la seva malaltia. La més coneguda era una caminada que feia des de Badalona i fins a Andorra. Ara, però, ha fet un repte nou i ha fet els 11 cims que envolten Badalona. Com en la caminada a terres andorranes, el punt de sortida és també des de l'estàtua del mono del Pont del Petroli. Des d'allà, el Sergi surt fins a cada un dels cims. Las heridas externas normalmente se curan con un poco de agua oxigenada y con tirita, pero las internas, unas buenas bambas, una buena mochila y naturaleza. Eso de despejar la mente ayuda mucho y te sube la autoestima, ¿no? Hay tres o cuatro que le decimos turons, hay otros que son miradores, hay otro que está el castillo de Gotmar y bueno, son puntos elevados. La creo de Moncada, que bueno, ya era una fuerza, ya es una fuerte distancia y encima me tocó llegar de noche. Está la Cuscullada, que es la cima más alta de aquí de Badalona. Luego hay otro muy curioso, que tenemos el Turó de Loma, que es un turó bastante bonito. Llegué un poco al atardecer, pero es precioso y todos tenemos la idea aquí del Turó de Loma del Montseny, ¿no? Pero no, aquí hay otro, sí, y está bastante bien. Sobre todo he querido plasmar el pedazo de pulmón verde que tiene Badalona. Y es un sistema montañoso que yo creo que es importante que la gente conozca. Ahora estoy ya más relajado, más tranquilo, pero eso sí, con muchas ideas en la cabeza. Tengo uno que va a ser, si Dios quiere, por cuarta vez, unir Badalona con Andorra. Esto más que un reto ha sido como un reportaje que he querido plasmar, pero sí que tengo tres o cuatro ideas en mente que las quiero primero exponer, prepararme y a ver si llevo al cabo, al menos algunas sí que llevaré al cabo. Veurem ara quan farà la caminada a Andorra o plasmarà les noves idees que té en ment. El que està clar és que el Sergi ha recuperat l'energia i les ganes i que nosaltres estarem presents per continuar sent-ne testimonis. I avui acabem amb el clip de Flamenco Queer i el seu tema La reina del jaleo. El grup, amb part dels seus integrants a Badalona, seran aquest divendres actuant a Barcelona en el marc de la Setmana de l'Orgull LGTBI, l'anomenada Pride Barcelona. El concert de Flamenco Queer serà demà, doncs, a 9:15 del vespre a Plaça Catalunya. Amb ells ens acomiadem. Que vagi molt bé. Fins demà. Como la sativa reina
Y yo que manejo muy diva, tan chula, reina del jaleo. Diva, y bueno, si mi Messi muy chula, como la sativa reina. Y yo que manejo muy diva, tan chula, reina del jaleo.